Hola, bona nit. Nosaltres som els membres de la companyia Indigest i... Bé, se suposava que això havia de ser una obra de teatre. Doncs jo havia de fer la protagonista d'una obra que havíem de representar avui. Us ho explico. Jo havia de fer una noia de 26 anys que es queda estèril per culpa d'una operació molt arriscada, d'acord? Però home, un moment, això el públic no ho hauria de saber. Home, sí que ho sap, ho acaba sabent. Sí, esclar, però ho acaba sabent al final. Quin final? Però quin final? Que és que no veu, que no tenim final ni tenim res. Que estem fent l'idiota. Estem veient la llista que vau fer lliure, que l'última que vau fer, la del futboler, no, perdona, però és que és així, però ara no ho dic, però és que és així. La del futboler... Ara estic d'acord, estic d'acord. Una tortuga, una llebre... És que no és culpa nostra, això. Nosaltres estem aquí perquè ens hi vam comprometre. Però, sí, bueno, ja. Però és que el problema no... O sigui, ho haguéssim tingut que veure des del primer dia. El primer dia mos porta, mos diu, partirem del Lerma, de l'Orca, una perversió, que diria ell. Només ens va tirar. I a partir d'aquí anirem tirant. I mos porta 4 fulls, mal imprimits de la primera versió. I sense final. Mos va dir, us ho explico, la història va. Només tinc clar això. Mos diu, l'únic que tinc clar... No, és que ho han de saber. Mos diu, l'únic que tinc clar és que la història va de 2 germanes cianes, enganxades pel cul. Recordes?